Projecte desordenança municipal de renous i vibracions. Trata tota una sèrie de novedats, com per exemple tot el que té a veure amb el renou ambiental, això que és realment on en certes barriades de Palma és realment el problema greu. No? Bé, s'afegeixen pues, tots els avanços tecnològics a l'hora de mesurar el renou, aclarir com han de funcionar aquests casals de barri. Establim un règim sancionador que fins ara no existia, per tant, si hi havia una persona que feia un mal ús d'aquest casal de barri, doncs pràcticament l'Ajuntament doncs, no tenia manera de, o no tenia regulació normativa. Se regulen quines activitats se poden fer, han de ser associacions sense ànim de lucre i han d'anar dirigides a dinamitzar i promoure el que és la vida associativa. Un programa cultural que és dels que tenen més èxit a la nostra ciutat. L'any passat varen gaudir de Cinema a la Fresca més de 80.000 ciutadans. Estem d'aniversari, aquest programa fa 25 anys que se fa a la nostra ciutat i que, per tant, en un moment, en dos anys complicats pressupostàriament a l'Ajuntament de Palma, aquest equip de govern ha garantit que poguéssim arribar en aquest aniversari.